Bona tarda, bona tarda. Bueno, ja s'ha acabat la marxa heroica del 2025, la 8a edició, i enguany ben fet recollida solidària pel grup Llum, com sempre, i guiteu, sempre marxem de Fulleda carregats amb material solidari. Fulladencs, fulladenques, gràcies. Gent de la marxa que ha vingut i que ha portat també material. Moltes gràcies. I ara ja és hora de recollir i ens despedim aquí al costat d'aquest gran mural. Salut! I fotos de la marxa. Aprofito per dir que etiqueteu el hashtag Marxa Heroica i a l'Instagram, Facebook és Turisme de Fulleda, Turisme Actiu Fulleda. Etiqueteu-nos, Staff Caravaning, la Van Llarga que ha estat aquest cap de setmana amb nosaltres, la Van Llarga que està aquí el Jordi gravant-me. A tots, gràcies.